100 anys d'història, que això sí que xapó, vull dir que al final aquest país es fa gràcies a empreses com la vostra, que hi són cada dia, que passen per moments difícils i moments fàcils, moments bons. Aquí és molt maco veure tota aquesta sèrie de fotografies en què es condensa una miqueta això. Llavors nosaltres el que fem és donar-vos aquesta placa que simbolitza, que és una olivera, que és el símbol una miqueta de la pervivència en el temps, amb un clima com el nostre que passa sequeres i dilubis, però que en canvi que l'olivera continua siguent i continua donant olives, una miqueta com fa els caçadors. I a més també per significar una evolució de materials. Això comença amb... Això és ferro, llavors això és acer i això és alumini. Que una miqueta el que vol significar és precisament l'evolució de l'empresa. Quan van començar els vostres besavis aquí, servien un tipus de menjar, tenien una orientació determinada, els seus fills ja van ser diferents, els vostres pares també, vosaltres també heu donat un impuls diferent i els nets veurem què fan, però en qualsevol cas significa aquesta capacitat d'adaptació de les empreses en un món canviant, imprevisible i absolutament desconcertant moltes vegades. Ara hem viscut una pandèmia molt forta, però vosaltres ja havíeu viscut una altra, perquè en la grip espanyola ja existíeu i per tant podeu dir que heu sobreviscut a dues pandèmies i en qualsevol cas amb vocació de sobreviure al que sigui, que això és el que fa el trem d'un empresari o d'una empresa, sempre tenint en compte això, que al final és una contribució en el bé comú i en definitiva és una contribució al país. Llavors us lliurem aquesta placa, aquí la lliuro. L'Anna, el diploma us el lliurarà la feina. Moltes gràcies en nom dels caçadors i de tota la gent que hi ha hagut abans nostra. Nosaltres tenim molta sort, els que van començar la primera, la segona i la tercera, i nosaltres ens ha tocat el 100 i és els que rebem els premis. Hi ha molta feina feta darrere nostra, molta il·lusió, el que t'has dit, moltes sequeres, moltes pandèmies, però també moltes tramperes i moltes ganes d'anar-ho fent. Nosaltres ens sentim molt orgullosos de ser els continuadors d'una nissaga. Hem intentat, a més d'agafar el relleu d'aquesta nissaga, poder passar cada vegada més bé, més adaptats al moment que anem visquent. Nosaltres, quan la gent ens parla de sostenibilitat, nosaltres pensem que som això. Nosaltres no fem les coses perquè ens durin 15 dies, sinó que ens agradaria que hi haguessin 4 nissagues o 5 més, i per tant estem treballant cada dia pel nostre territori, pel nostre poble, pel nostre país, per la nostra família, pel nostre personal, i el que intentem és de fer les coses des del cor. Això no és un negoci, és una manera de viure, és una filosofia, i que la patim, que la gaudim, que la lluitem i que ens fa molta il·lusió ser el cap visible que ens toca a nosaltres. Però donar les gràcies a tota la gent que ja ha estat abans, des dels nostres treballadors d'abans, de 3 generacions, de molta gent que ha treballat moltíssim i que evidentment és molt diferent quan has pujat 6 graons, fer-ne 2, que començava el primer. I nosaltres intentarem que aquests 2 més que hem fet, si s'apunten a darrere dels nostres, doncs que tinguin les cales i hem intentat de deixar una bona feina. Gràcies, perquè a vegades ningú se'n recorda d'aquestes feines de que pugem cada dia a la persiana aquí, aquests llocs que no són llocs fàcils, no som un Barcelona, no som un Girona, estem en un racó del món i això encara ens fa ser més important perquè dintre del nostre poble ens sentim estimats, ens sentim ajudats i ens sentim encantats. I res, són d'aquestes coses que ens fan molta il·lusió i que ens ajuden cada dia a remengar-nos, a obrir la persiana amb més il·lusió i seguir fent les coses, intentant fer-les al màxim de bé. Molt bé. Només si em permeteu, ho han dit molt bé ells dos, agrair a la cambra aquest reconeixement i a la família dels caçadors per obrir persistentment cada dia aquesta persiana, el que suposa, el sacrifici que ha suposat durant tots aquests 100 anys, però continuen amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa perseverança del primer dia. Per tant,
un municipi petit com és Ribes, poder tenir establiments que s'estimen el seu establiment però que també estimen el poble i que miren per ells però també miren pels veïns i pels vinguts, doncs per nosaltres és un molt important. M'atreviria a dir que potser és l'empresa del poble que té més treballadors del poble. Per tant, això, un establiment de restauració, quan el turisme a vegades doncs, se sent perjudicat per diferents opinions, a nosaltres això ens omple d'orgull. Aquest cap de setmana, per exemple, podem fer una festa de l'estiueig recreant els 100 anys d'història des del 1920, gràcies a que hi ha famílies, hi ha establiments que han pogut donar testimoni. Per tant, per nosaltres això és molt important. Gràcies pel reconeixement i gràcies per la feina feta. Molt bé. Bé, 100 anys no es fan cada dia, 100 anys és el producte d'una tossuderia, d'una nissaga familiar, aquí ho hem pogut veure amb les fotografies que han exposades aquí els caçadors, no? I és molt maco perquè es veuen tant moments molt bons com moments dolents. 102 anys, han passat 2 pandèmies i en canvi continuen siguent per aquesta vocació de servei i per aquesta vocació de crear riquesa per ells, per la societat, en definitiva crear riquesa pel país, no? Llavors, nosaltres el que volem és reconèixer com a Cambra de Comerç aquestes empreses que tenen aquesta actitud i acompanyar-los en els propers 100 anys que aniran fent a base d'aquesta tossuderia que deia abans. És quelcom molt important per nosaltres aquests reconeixements tant d'aquestes empreses que són centenàries, que fa tants anys que treballen pel municipi, perquè al cap i a la fi doncs, els treballadors són de Ribes, ells treballen per fer viure el motor econòmic del poble i per tant per nosaltres això és molt important. I aquests reconeixements amb aquests establiments, en municipis petits, de comarques petites, doncs ens donen un reconeixement molt ampli i una visibilitat que en aquests territoris també sabem fer les coses molt ben fetes i a poc, no? I això per nosaltres doncs, és un reconeixement molt i molt important. Com va el comerç i el turisme ara en relació, no sé, però ha fet una mica de la pandèmia? Durant la pandèmia potser no els hi havia anat bastant bé. Sí, de fet nosaltres els 2 estius de pandèmia han set 2 estius, la veritat és que molt bons, malgrat la circumstància, i per tant doncs, el que s'està intentant i estan intentant tots els comerços és desestacionalitzar aquest turisme que malgrat doncs, hi ha els pols importants que són estiu i hivern, doncs, a partir d'aquí doncs, intenten doncs, que cada cap de setmana o que en períodes de més festivitat doncs, puguin omplir els seus establiments. Això ens passa, tenim una sort molt gran, que tenim un comerç i uns establiments de restauració que no ens falta de res. Ens podríem quedar aquí a Ribes sense necessitat d'haver-nos de moure a cap altre lloc per buscar quelcom que necessitem, i per tant això ens dota en un municipi de 1.800 habitants de productes que potser, o d'un enriquiment comercial d'un teixit que evidentment sempre podria ser, els hi podria anar molt millor, perquè és un comerç, tenim uns comerços aquí a Ribes que sempre busquem l'excel·lència, però són molt treballadors i el fet de ser tan treballadors, doncs això és el que suposa doncs, que a Ribes puguem tenir aquest comerç. Per nosaltres és molt important, ens fa moltíssima il·lusió, som els que hem de passar el testimoni, el llegat a la 5a generació, però som els representants de tota la feina i de tot l'esforç que hi ha hagut de les terceres, de les segones i de les primeres generacions. Estem molt contents perquè ens sentim, aquest reconeixement fa molta il·lusió, som representants d'una manera de fer, representants de moltes coses d'una manera de fer d'un país, d'un poble, de la nostra societat. Som els representants d'una part de l'esforç d'un país, de com s'aixequen les persianes en molts establiments que nosaltres avui ens ha tocat, però que hi ha molts establiments anònims que ho fan com nosaltres i que ens fa molta il·lusió que en un moment donat aquest focus ens surti ara amb nosaltres. Això ens fa tindre més il·lusió, volem seguir amb la 5a, 6a i 7a generació, arribar a 100 anys, però nosaltres arribem amb molta trempera, nosaltres estem inaugurant, quan tu arribes amb 100 anys i segueixes inaugurant coses i segueixes estant en forma, ens fa molta il·lusió. És una manera a més a més de negoci, és una manera de viure, és una filosofia, és un sentir, és sentir-nos estimats per un poble, per una comarca, pels nostres clients, és un esforç, és aquest reconeixement és per la família Pau Solà, per la Pilar, la nostra cosina, pels nostres treballadors, per la gent que han treballat, per la gent que ens heu ajudat
i res, ens fa molta il·lusió, això ens dona més, ens fareu ser més potents, ens fareu tindre més il·lusió, seguir treballant cada dia, aixecar la persiana amb aquestes ganes i posar-nos al davantal amb aquesta il·lusió que portem 102 anys fent-ho.